El encuentro que organizamos hoy es un encuentro comunitario que se realiza todos los años desde hace 4 en el marco del proyecto Entre Iguales. Ese proyecto es un proyecto que desarrollamos en consorcio con ACOEC para impulsar la alimentación saludable, sostenible y solidaria de colectivos en situación de vulnerabilidad en Valencia. Y bueno, pues este año, como no podíamos hacer otra cosa, pues lo queríamos dedicar a lo que pasó durante la DANA, ¿no? ¿Qué pasó con el derecho a la alimentación durante la DANA? El objetivo de este encuentro es compartir distintas experiencias desde iniciativas que pusimos en marcha para garantizar el derecho a la alimentación. Y bueno, porque lo que pasó es que durante ese tiempo, ¿no?, una cosa tan básica como la alimentación, pues las instituciones públicas no fueron capaces de garantizarla y bueno, pues surgieron muchas iniciativas como estas que vamos a ver hoy con ese objetivo de que nuestros vecinos y nuestras vecinas pudieran comer, no? Bé, doncs, en aquestes imatges es veu doncs, el caos que ens trobem. Si li dones a la quarta, perfa, Marta. Això és el nostre gimnàs, el gimnàs d'educació física, que per cert encara no hem recuperat avui en dia, val? Han passat més de 110 dies i la conselleria passa de nosaltres. Doncs el que vam trobar en les mopes que teníem d'allà d'educació física, doncs vam estar netejant i recuperarem aquest espai. Clar, quan Toni me diu per la vesprada que tenia això en ment i que volia donar de menjar a la gent, jo veia com la gent estava passant fam, vaig dir, doncs anem a tope. I aleshores Toni es va encarregar, Toni ja havia anat abans, Toni va ser la primera persona que va arribar a l'institut i ella havia estat en la cuina avançant. I a mi se'm va ocórrer que aquest espai era un espai idoni per a rebre mercaderies, ja que, com vos he dit, el nostre institut està just al costat de l'únic pont que ha quedat en peu en Picanya i per tant tot entrava per ahí. Al tindre-lo ja net, entre cometes, es veia... Allí celebraven que veien un color blau, val? No estava net, les condicions higièniques sanitàries no eren les idònies, però és que era això o morir de fam. Doncs a partir d'ahí vam arrencar, no? Això són les instal·lacions de la cuina, val? Ahí Toni pues, ja havia estat el dia anterior, no, Toni? Tu llegaste el dia antes? Sí. Havia començat a drenar tot el que és la cuina. Com podeu veure, la nostra cuina és un poc rara avis. Per a ser un centre educatiu públic, doncs tenim una cuina prou bona, val? I això ens capacitava per a oferir menjar a tot el món. Nosaltres, Toni m'ho va oferir i no vam ni pensar que tal vegada n'hi havia gas natural, així fou. El gas natural, el gas natural es va trencar, però doncs, com veureu més avant, doncs, tenim la instal·lació menys el foc i el vam tirar de rotllanes d'estes de paelles en butà i amb això vam anar fent. Passa si vols. Bueno, això és el menjador, que després vam reconvertir en un punt de... Nosaltres li diem de conya el Zara de Picanya, perquè allà classificàvem tota la roba i la repartíem a les voluntàries, que sobretot per les vesprades venien amb tota la roba rebentada i al mig li us donàvem uns calcetins i una roba per a canviar-se. Mireu, aquesta imatge de baix és el primer dia, val? I nosaltres, recordeu, el dia 30 fem una convocatòria, el dia 30 per la nit fem una convocatòria a través de WhatsApp a tots els contactes que tenim i convocant a la gent que si podien arribar ens ajudaren en tot el que poguérem vindre. I com pel carrer ja n'hi havia gent intentant dur coses, van començar a canalitzar tota l'entrada de menjar. Això és 24 hores després, mireu, ja ho teníem tot classificat, mireu quina animalada de coses. Aigua, fa falta aigua? Doncs bueno, ahí teníem com 2 tous d'aigua. Vam començar a classificar també per material de neteja, material infantil, etc. Després, com a anècdotes, per exemple, el que teniu allà dalt a la dreta és una fórmula de llet infantil que ens va arribar des de Castelló per a una xiqueta que tenia una malaltia molt estranya de catarroja. I vam fer de punt neuràlgic i després una dotació de metges d'urgència, van vindre unes motos i s'ho van dur. Allò és lo de la roba, baix del tot a la dreta, doncs al final vam morir d'èxit. Tota la gent venia a Picanya i descarregava ahir, molt abans que els magatzems municipals estigueren operatius. Aleshores se va fer extensiu i ja directament entraven trailers en l'institut. Va ser una bogeria que van tindre que posar-se fins a walkie-talkies. Per a que us feu una idea de la locura, començàvem a les 8:15 del matí i anàvem d'allí a les 8, 9, 10 de la nit.
ens comunicàvem per walkies i podien entrar, no sé, 50-100 vehicles, feien cadenes humanes de 60 persones i entre tots a la vegada descarregaven, classificaven. Teníem a xavals, passa si vols, teníem a xavals repartit en carros de supermercat per tot el poble, porta a porta. Aquells són les voluntàries, mireu les cues de gent esperant el menjar. Després, doncs això, després ens vam adonar. Nosaltres teníem, per a que us feu una idea, tot el centre logístic era el gimnàs, en cuina Toni s'encarregava de tot el processat d'aliments i després a peu de carrer, conforme Toni anava fent menjar, nosaltres anàvem traient les racions de calent i a més la gent ja se va donar compte que teníem un punt de repartició de menjar i altres llocs que feien menjar aprofitaven la nostra instal·lació per a distribuir. I a banda, en el hall de l'institut, mira, si li dones aquí de la dreta, ahí hi ha un alumne que ho explica superbé. L'àudio està posat? No. No, creo que no. Bueno, pues vos ho conté jo. Res, està fent un resum. I és en la zona d'arribada. Nosaltres vam decidir que per darrere entraven els tràilers per el pati i n'hi havia gent que volia portar una garrafa d'oli, un no sé què, com a particular. Els particulars se'ls entraven per ahí. Això són les xiques voluntàries que atenien els animals, ajuda veterinària. Això és en el carrer, a peu de carrer com entregàvem. I després, això és el supermercat, que li dèiem. Nosaltres del magatzem gran el que fèiem era classificar-ho per a que la gent, la població de peu, vinguera i ens diguera, ens feia una llista de la compra tal qual. Teníem voluntàries de l'institut que eren famílies, alumnat, professorat, i ens deien, me fa falta 2 brics de llet, una de tonyina, una de arròs, una de lo que sigui. Anàvem i li donàvem la comanda. Bueno, després van començar a tindre tal volum de menjar que ho traiem a peu de carrer per les vesprades i el dia següent ja no estava. Això volia dir que feia molta falta. Bé, això és a nivell de cuina, per a que vegeu. Toni va estar fent durant diversos dies, eren 13 paelles de 100, Toni? Sí. 13 paelles de 100 persones, des de les 9 del matí que arrencava fogons i sense parar, una paella, altra paella, altra paella, altra paella, sense parar. Després vos contaré les dificultats que teníem per abastir-nos de matèria fresca, que normalment venia o de donacions o de macro, però bueno, això ho deixo per que ho conté ell. Després d'això, fotos, també va derivar en que en aquest primer atac per a les necessitats vam estar treballant fins al Nadal i el de baix que vegeu, això que són pintacares i tal, que vam organitzar també una jornada festiva per a que l'alumnat i població de Picanya tinguera un somriure abans de les vacances. I ahir també una presentació de les donacions, que va anar Toni a una escoleta infantil, a donar material, etc. I també això va ser, posi aquesta foto que estem ahir dinant, perquè va ser el primer dia que ens poguérem sentar a dinar i crec que era l'11è o 12è dia i per fi els voluntaris poguérem dinar tots junts i parlar 2 minuts, perquè Toni i jo dinàvem en el meu departament mentre entraven camions i me cridaven al walkie o mentre a Toni li estaven duent d'horta cuina fruita fresca. Va haver un moment ja que aquesta primera ajuda la varem dotar a la població, ja no tenia aquesta necessitat i ara es van tindre que començar a baixar el nivell perquè se va córrer la veu que estàvem molt ben organitzades i aleshores arribaven trailers i no teníem espai físic i ja començàvem a derivar als magatzems municipals de Picanya que també estaven saturats, com ha passat en totes les poblacions. La descoordinació ha sigut absoluta, nosaltres almenys a nivell intern sí que ha funcionat, però sí que m'agradaria fer una crida a les entitats públiques de que això no pot tornar a passar, hem d'aprendre i aquesta descoordinació a nivell municipal i autonòmic ha sigut un caos absolut que el que ha fet és empitjorar la situació que ja de per si era molt fotuda. Vam tindre que posar estos cartells agraint a la gent i a nivell personal he posat aquesta imatge de la porta, això és una porta que està tancant perquè després de 12 dies incessants on fèiem, per a la gent que estava un poc familiaritzada en l'activitat física, una persona normal al dia hauria de fer uns 10.000 passos. Doncs jo cada dia el meu rellotge me pitava 40.000 dins de l'institut i no eixia de l'institut, imagineu-vos, acabàvem morts. I per a mi va ser molt dur a nivell emocional, físic va ser una brutalitat, de fet anava en una faixa perquè m'havia sigut una hèrnia i tot, però a nivell emocional, el dia que tancarem la porta i deixarem d'atendre la població per a recuperar el centre i intentar que fora, amb la pressió de la Conselleria d'Educació, un centre educatiu, ahir això m'ha quedat molt emocional i vaig petar, igual que estem petant molta gent. I això ha hagut que gestar-ho i ens hem sentit molt desemparats, hem estat soles en tot moment. I com a record feliç, ahir Toni i jo una nit, no sé si ja són les 12, sopant un supermenú d'olives i tonyina, que era el que teníem a mà. I destacar que a l'alumnat, per exemple, se'ls considerava la generació de vidre, que eren molt fluixets i per a res.
tots els dies tenien quadrilles de 40-50 alumnes, com us deia, amb carro repartint a portes de domicili, no sé, ajudant a descarregar a tope. La veritat és que molt bé. Una grata sorpresa veure que almenys la joventut i la població de Picanya ha respost, ja que les entitats públiques no. I això, si teniu algun dubte, vos passe a Toni, que vos conta a nivell de cuina, ell que és l'expert, com se va gestar. Bueno, soy Toni, cocinero de Diez Entre Valor y gerente de Cuina S3. Voy a ser un poco más breve que él. Sí, yo me rollo. Voy a valorarlo tanto lo negativo como lo positivo. Lo negativo fue, pues, evidentemente, restaurar una cocina a nivel cero, llena de barro, y poder limpiarla, poder ofrecer comida lo que sea a la gente. Negativo por el tema de las instituciones, porque nos pusieron muchas trabas y muchos impedimentos a la hora de pasar camiones de comida, pues huevo, leche, en un principio que no había nada, aunque nos ayudaban desde el Ayuntamiento de Picaña, pero nos decían que no ayudaban y luego no pasaban los camiones. Y eso pues te frustraba bastante a la hora de recepcionar comida y gestionar todo lo que es una logística de cocina. Igual que camiones, trailers, pues decían que pasaban y luego la Guardia Civil decía que no pasaban. Y muchas veces íbamos allí diciendo, pero vamos a ver, entiendo que no pasan camiones, no pasan coches, pero estamos hablando de alimentación para la gente, pues nada, no había manera. Y bueno, a través de donaciones de empresas, de macro, de mucha gente también, pues una vez que la cocina estuvo lista, pues empezamos a hacer comidas. El problema que nos encontramos, no teníamos agua, no teníamos gas, y un problema bastante grande para una cocina. Como ha dicho Siroy, pues de donaciones empezamos a conseguir paelleros, botellas de gas, agua. En este momento ya teníamos de sobra para poder cocinar, y bueno, montamos varios tableros en lo que es la cocina. Yo en el instituto estoy dando unas 70 comidas y, como dice él, entre bocadillos y comidas damos 10.000 comidas al día. Tenemos una cocina muy grande, eso sí que es verdad, y la verdad que, por un lado, agradecido tanto a proveedores como Horta Cuina, que es un proveedor de comercio justo y sostenible y de verdura fresca, que nos donó mucha comida y mucha verdura. Pudimos dar comida a la población, pero no contento con eso, era una comida sostenible y saludable, además, que es lo más importante, que es lo que es mi proyecto, ¿no? Que es saludable y sostenible. También es verdad que vinieron muchísimos voluntarios de todas partes, tanto del pueblo como de fuera, cocineros, en este caso cocineras, del pueblo, de Paiporta, de Picaña, vinieron, estuvimos cocinando allí día y noche. Aquí este señor, a lo mejor él venía a las 9 de la mañana, yo estaba a las 7 y cerraba conmigo, y muchas veces me quedaba yo, y a lo mejor estaba de 7 hasta las 12 de la 1 de la mañana, pues cocinando, porque al final no puedes dar 6.000 comidas sin tener una preparación para el día siguiente, porque es imposible. Y bueno, sobre todo lo positivo es la gente que vino allí como voluntarios, te digo, cocineras, gente que no conocías de nada, que no sabía hacer nada, pero le decías, haz esto, y vamos, lo hacía perfectísimamente, y contento en valoración, contento con la gente, y también profesorado también del IES que estuvo ayudando también, y bueno, sobre todo con este señor. Lo conocía ya de antes, pero el conocerlo profundamente como lo conocí me ha sorprendido tanto como persona como amigo, y le agradezco, la verdad, que toda la ayuda que me está prestando y me sigue prestando, porque es así. Y realmente sin él ahora mismo yo no estaría aquí hablando de este proyecto ni de esta cocina. Como digo, mandábamos gente, lo que es a macro, a comprar, con las dificultades que había del tráfico, de que no dejaban pasar. Bueno, fue bastante frustrante por un lado, y por otra parte, pues beneficioso, porque la gente que venía de otros pueblos a pedir comida, porque quería comida, porque estábamos hartos de latas y de conservas,
y ofrecer comida caliente a la población, la verdad es que fue gratificante. Fue muy duro porque hubieron muchos casos, pues gente que te venía, pues te contaba cada uno su historia, pues que había perdido a tal persona o había pasado esto y claro, se rompían a llorar. Pero ya no solamente era gestionar lo que era la cocina logísticamente, porque igual que a este señor le pasaba lo mismo, ponía cualquier persona que te conocía y te contaba su historia y no podías hacer otra cosa que ayudarle e intentar comprenderle y darle consuelo. Pero claro, tú eso luego te lo llevabas realmente, porque tampoco podías romperte a llorar allí en ese momento. Y no solo logísticamente como oficina, sino también humanitariamente estuvimos ahí apoyando lo que es a la población y bueno, vuelvo a repetir que gracias a Siroy pudimos hacer todo lo que pudimos hacer y lo volvería a hacer sin ningún problema, cerrando los ojos, pero al 100%. Y bueno, no me quiero enrollar más porque tenemos que dar paso a más gente y dar las gracias a lo que es a las personas buenas, que hay mucha gente y nada más. Pues muchísimas gracias.